Passem ara al tema d'ensenyament. Veieu viable a curt o mitjà termini, no?, unificar les dues escoles en un sol edifici? Que abans ho has comentat, de fet, no? Sí, vull dir, ja t'has avançat, però sí. si vols acabar de... Crec que és una necessitat molt gran. No és perquè... A veure, sé que aquest any també hi ha més crios de certa edat i tenen que dividir aules, però encara més que per això, el problema que realment tenim és el de la carretera. No? Les dues separades, això és un perill. I sé que ensenyament, perquè ens ho han dit, té molta preocupació per això. Jo crec que és un treball que tenim que fer i ho tenim que aconseguir. Tenim un superàvit, no és perquè ho tinguem que pagar nosaltres, però, per exemple, ho podríem adelantar, després ja ens ho donaríem, i hi ha moltes coses a fer. Jo crec que el que no ens tindríem que fer és gastar-nos diners en una cosa quan n'hi podríem fer una altra, que és la que realment necessitem, perquè pel que realment tenim que lluitar és pels nens i les nenes d'aquí al poble, que són el nostre futur, i l'escola és primordial. A més, heu de pensar que ensenyament hi té molta, molta, molta preocupació pel Palau, i no sé el per què. Ens van fer una proposta l'any 2010, a principis de l'any 2010, era una proposta bastant engrescadora. Ja per aquest tema ja volien començar a fer una mica de les obres, perquè el projecte el tenen fet, el projecte l'han dit, el tenen fet, i ja volien començar aplicant una mica. Ells demanaven la cessió del local sociocultural, del local dels jovens, sí, perquè el local dels jovens està ficat dintre del complex de la nova escola, o sigui, l'agafen. I allí estava ideal per fer-hi la cuina i el menjador, ja definitiva. Llavors ens proposaven a les escoles fer una petita reforma, tot ho pagaven ells, el que sí ens diuen que els petits els passessin a l'escola nova i els grans a l'altra, perquè consideraven molt més perillós travessar la carretera als petits que als grans. I el perillós també és anar cap al poliesportiu. Clar, amb aquesta escola nova no es tenen que moure de la vorera per poder anar al poliesportiu. I sé que ensenyament està super, super interessat. O sigui, que jo crec que es pot aconseguir molta cosa. Uh-huh. Plans municipal, Fondarella en té, Vilassena en té, no?, per dir pobles del nostre revoltant, i el Palau d'Anglesola, llar d'infants municipal. Doncs el Palau no la té perquè no vol. Si no la té és perquè no vol. Tenim la subvenció concedida del febrer del 2010, una concessió de 370.000 euros d'ensenyament i una concessió de 50.000 euros de la Diputació. A més tenim el terreny en propietat, el projecte fet i pagat, un projecte de la llum també per portar la llum pagat, el geotècnic, ho tenim tot. Si no s'ha fet és perquè no s'ha volgut. Hi ha suficients diners en romanent, després se podria pagar, ho tenim tot. O sigui, que no em diguin que no hi havia diners, que ara no donen subvenció, que els 1.800 euros que donaven, perquè al final ho donen tot, potser no en donen 1.800, però en donen 1.300. Però bueno, jo crec que tots els pobles tenen una llar i aquí també la tenim que tindre. I la tenim que tindre amb amplituds d'horaris i de serveis, perquè és la funció que ha de fer. El Palau és el suficient gran per poder tindre una llar municipal, i és el que ha de tindre. El nostre grup, la intenció que tenim és reclamar aquesta subvenció, per descomptat. Una de les primeres coses és aquesta. D'acord. Ara que estem parlant, no?, de l'educació formal, no?, de l'escola, de la llar d'infants, i també a Palau tenim l'educació no formal, no?, que pugui ser, pues, el CAU, no?, pues, les altres associacions que puguin també treballar, no?, amb els nens i nenes. Teniu previst un projecte d'educació municipal que englobi, pues, que puguem treballar tots en aquest sentit conjuntament? A veure, aquesta cosa també no és de grup, és una mica meva. Jo sempre he tingut una mica idees del nord d'Europa, ja des de fa molts anys, no? I em sembla que som una gent, tindran uns defectes, com tots tenim els nostres, però amb temes d'ensenyament jo crec que som els capdavanters. Aquí què passa? Tot el que en un lloc d'Europa no funciona ens ho porten aquí. Aquí resulta que el govern de turno, el primer que fa és modificar la llei d'ensenyament. Per què? Per anar pitjor. No, s'ha de fer com un nord. Hi ha d'haver una llei conjunt, l'han de fer tots, i puja el govern que puja, aquesta llei s'ha de respectar. Llavors, el meu, així, diguem-ne, coseta, era, hi ha unes escoles, no sé si n'has parlat mai, però no, suposo que saps que hi ha un altre tipus d'ensenyança, no? Amb més pedagogia i totes aquestes coses. Hi ha unes escoles experimentals, públiques, n'hi ha una aquí a Lleida, al Parc de l'Aigua, també n'hi ha una que ara me'n recordo, un poble era de Gerona, que fa poc ho han fet.
I una de les coses que a mi em fa molt així és Palau poder integrar amb un grup d'aquests. I llavors, per descomptat, doncs que totes les associacions que d'allò s'hi puguin implicar, per descomptat, que també. I una altra cosa, el CAU, també, que aquest dia vaig veure que va anar a la residència de la Sileta, crec que és una cosa molt bona, tant pels padrins com pels nens, que hi hagi aquest caliu, perquè tant els nens com la gent gran, jo crec que són les persones que el poble ens hi tindríem que llançar molt més per ells, no? I aquest contacte pot fer que després, quan siguin grans, el civisme sigui més petit. Creus que és necessari que el suport municipal dins de la millora de la dotació educativa a l'escola, per exemple, aportació a la biblioteca, de l'aula, no? Les biblioteques de l'aula, material esportiu, material informàtic, que es pugui necessitar? Jo crec que l'escola sempre té que tindre el suport municipal. Com ja he dit abans, és pels nens i les nenes. És el nostre futur. I llavors hem de tindre totalment el recolzament. Hi ha d'haver una connexió, un diàleg, una comunicació molt estreta entre l'AMPA, l'escola i l'Ajuntament. Fins al punt, si és el cas, i tenim diners, és subvencionar les activitats que faci l'AMPA amb d'altres grups, totes aquestes coses, ja crec que hi ha d'haver un contacte molt, molt, molt intern. I tota aquesta filosofia que tinc una mica personal de l'ensenyança crec que tindria que estar lligada. Perfecte. L'ensenyament. Molt bé. Veieu viable a curt o a mitjà termini de les dues escoles? El més desitjable. És a dir, jo des que soc a l'Ajuntament, primer com a regidora i després com a alcaldessa, que hem anat diverses vegades a Lleida a tractar aquest tema. D'acord? Evidentment que ara és totalment impossible perquè ensenyament no té diners. Però també tinc la constància que ells ja tenen, posaven projecte, tenen una mica d'estudis realitzats, fins i tot un petit projecte de com hauria de quedar. Doncs l'escola de Palau Unificada estaria situada a l'Avinguda Sant Roc, llavors doncs, ja, perquè ells ja voldrien doncs, tenir-ho tot, doncs, tenir molt a prop totes les instal·lacions esportives del poble, perquè tindríem doncs, la pista, el camp de futbol... Sí, una de les preguntes era també aquesta, no? Si hi hagués les escoles juntes, clar. Llavors seria tot, no? Seria clar. Reubicar també la zona escoles, clar, piscina... Sí, tot no? Això. La idea és aquesta, i llavors, doncs, no, diguéssim, aquest projecte que ells tenen fet, doncs s'englobaria tot aquests espais. No hi ha res fet, no hi ha cessió de terrenys, no hi ha, des del punt de vista de tramitació administrativa, no hi ha res fet. Sí que hi ha aquest estudi de la viabilitat i com podria ser doncs, en un futur doncs, que fos una escola unificada. A veure, jo penso que seria el més desitjable. Ells també ho saben i jo penso que a la llarga s'aconseguirà, però penso que ha d'haver-hi una recuperació econòmica important perquè puguin destinar diners a portar a terme aquest projecte. De l'escola passem a l'escola Bressol, no? Sí. La llar d'infants municipal, sí. No? Fondarella en té, Vilassana, sí. Per dir pobles del sí. Revoltant. El Palau d'Anglesola, llar d'infants municipals... Bé, també una mica ens va passar igual que amb el polígono, és a dir, justament quan s'havien fet tràmits, quan teníem projecte fet, quan semblava que la cosa doncs, es podia tirar endavant, també va caure la crisi econòmica justament en en el moment més greu, i llavors els d'ensenyament doncs, ens van comunicar doncs, que veien que la llar d'infants tal com l'havíem plantejat nosaltres ells no la veien viable per la seva grandària, per la seva ambició, podríem dir, en primer lloc, i en segon lloc, doncs, que ells en aquests moments no estaven capacitats per assegurar-nos que ens donarien diners per construir-la, i després es va afegir tota la problemàtica de les subvencions, per manteniment de les escoles Bressol, que també durant tota aquesta legislatura sort han tingut els diners de la Diputació de Lleida per poder-les anar mantenint. Per això doncs, és un tema que va quedar en suspens. Per un altre cantó, en aquests moments hi ha una iniciativa popular que se vol portar al Parlament per doncs, reclamar a la Generalitat, igual que es fa en d'altres països europeus, que sigui ensenyament la que realment s'ocupi des del 0 fins
als 16 anys. Però quan dic doncs, del 0 fins als 16 anys ho dic en tots els sentits, és a dir, gratuïtat, les instal·lacions, tenir la cura, és a dir, eliminar escoles municipals, fer tot això fora, diguéssim, i llavors crear aquesta iniciativa que fos el departament que realment des dels 0 anys fins als 16 anys doncs, fos doncs, gratuïta, obligatòria no fins als 6, però que fos gratuïta i que hi hagués, doncs, que tingués doncs, els professionals, que ho tingués tot ells doncs, controlat des del seu punt de vista. És el que funciona en altres països europeus i jo crec que s'ha d'anar per aquí. No? S'ha d'anar per aquí perquè també penso que l'ensenyament ha d'estar en mans del departament d'ensenyament i des dels 0 anys comença l'educació dels nens. Teniu previst algun projecte educatiu municipal que atengui i coordini tant l'educació formal com no formal dels infants i joves d'aquí? Jo no he entès aquesta pregunta, No sé, ens han enviat, moments, ens han enviat sí. preguntes de, sí. no? que ens han enviat a través sí. del correu electrònic. Ja. No sé què respondre a aquesta pregunta, perquè la diferència entre l'escola formal i no formal tampoc acabo d'entendre que... La no formal pues, serien pues, no? pues, que hi hagi pues, l'agrupació del CAU, no? pues, la llar d'infants, que clar, no és municipal, de lligar-ho tot, no? d'englobar-ho, de tenir-ho en compte tot, entenc jo, no? que es pogués fer el projecte educatiu pues, tenir en compte tant l'escola com el CAU, com la llar d'infants, que suposo que és una mica no, el que ja no, que s'intenta lligar, sí. unificar tot, no? d'anar veure... a l'hora de coordinar sí. no, les activitats, per exemple, de lligar, que no cadascú sí. vagi, no, entenc jo també, eh? Bueno, per... Seguim aquesta línia d'anar unificant tot, no que cadascú vagi de la seva banda, no? Jo penso que sí que es fa, tot això d'anar intentant donar lligant tot i que tot vagi coordinat, però no sé tampoc si és per aquí per on va la pregunta, no ho sé. No ho sé. No haurem d'acotar. Haurem d'entendre aquesta pregunta. Creus que és necessari un suport municipal per a la millora de les coses que es pugui necessitar tant a la biblioteca, a l'escola, material esportiu, informàtic, que es pugui necessitar? Bueno. En principi això seria competència també del departament, eh? És a dir, l'Ajuntament, doncs la competència que té és el seu manteniment, per a la llum, per a la calefacció, doncs el manteniment de tots els espais, això és competència nostra i tot això seria competència del departament d'ensenyament. En aquests moments el departament no té diners i llavors per doncs, l'Ajuntament fa el que convingui. Fa el que convingui, també l'AMPA també fa el que convé, i llavors pues, fem les actuacions que convenen. Bueno, llavors, durant aquesta legislatura hem fet moltes actuacions relacionades aquí. Les últimes que hem fet és bueno, fer l'equipament de l'aula d'informàtica. Promocionem doncs, aquest programa per incentivar la lectura combinada amb la biblioteca d'aquí de Palau. Bueno, ja no cal dir totes les obres que hem fet, això ja no cal. Però vull dir, tot aquest tipus de coses, doncs evidentment que si no arriba al departament... Continuar-ho, no? Sí, i tant. Molt bé.